DSL Iberia va celebrar fa uns dies una trobada amb veïns i veïnes de Súria al Parc Macari i Viader, un espai propietat de la mina cedit a l'Ajuntament. L'objectiu de la trobada va ser explicar als suriencs i surienques totes les novetats que l'empresa ha anat incorporant per donar continuïtat a l'activitat minera al municipi o per incrementar les mesures de seguretat i, molt especialment, aquelles mesures que es traduiran en major benestar per als habitants de Súria. Des que vam començar fa 4 anys aquest equip directiu, el que vam veure és que havien d'augmentar la comunicació, millorar la transparència i després dir només allò que podíem fer. Reunions aquestes, l'última aquí a Súria amb el poble es va fer fa 2 anys, l'any passat amb la Covid no es va poder fer, però ja hem fet diverses també als ajuntaments i altres municipis també. O sigui que intentem comunicar al màxim allò que anem fent. És una feina que i a més és agradable i també tens altres punts de vista, és important. I ara treballo en una empresa minera. I l'empresa minera ha de ser aquí, no pots deslocalitzar, no? Llavors, pensem que estem fent servir recursos naturals i és molt important que això també reverteixi amb el poble, amb la societat, amb l'entorn, i d'aquesta forma és molt important l'opinió d'ells també. Els assistents, entre ells l'alcalde de Súria, van escoltar el conseller delegat d'ICL Iberia, Carles Alemán, que va explicar les millores que ha suposat la finalització de la rampa de les Cabanasses pel municipi. Aquesta rampa evita la circulació de gairebé 800 camions diaris al poble perquè permet traslladar el mineral de la mina de Cabanasses a la planta de tractament. Alemán va parlar també de les grans inversions que ICL Iberia està portant a terme per evitar abocar sal a les muntanyes, per transportar el mineral reduint la circulació de camions i les emissions de CO2. Tal com va explicar, ICL Iberia vol ser una empresa del segle XXI, per això també s'estan fent inversions molt importants a nivell tecnològic i de digitalització. El que volem nosaltres és treballar de forma sostenible. I sostenible vol dir a nivell socialment, a nivell mediambiental i a nivell econòmic. I això és tots els projectes, tot on anem encaminats, això és a la mineria sostenible, que som la primera empresa certificada. I llavors el que volem arribar a fer, i a veure si hem signat un acord ja amb l'ACA, el que volem arribar és intentar produir la màxima potassa que puguem, d'acord? Però sense llançar més sal a la muntanya, gestionant tota la sal. I aquest és el nostre objectiu, que esperem que es pugui arribar a terme al 100% el 2025. Conjuntament amb això és la restauració de Butllosa i del Cogulló. Un tema problemàtic que teníem aquí a Súria, el trànsit de camions. L'any passat, a partir de juliol, ja tots els camions que venien des de Sallent s'han eliminat. A partir de l'abril tenim la nova rampa, o sigui, 800 viatges que havien de camions a dins del poble diaris, 800 viatges diaris, s'eliminen també, tot es fa per cinta transportadora. A part d'això, promovem també el transport en ferrocarril. De dos ferrocarrils que teníem fa 2 anys diaris, dos ferrocarrils diaris al port de Barcelona, perquè el 80% de les nostres vendes són exportació, ens passaran a 4, i més endavant, potser el 2023, ja se passaran a 5 trens. I a 5 trens amb més vagons, passarem de 21 a 24 vagons. Tot això fa eliminar molt el trànsit de camions. I després està la nova aplicació, digitalització de tot el transport logístic entre Súria i el nostre terminal del port de Barcelona, que va ser inaugurada l'any passat. Pensem que el 70% del producte o més passa a través del port, i això és fer de forma de logística més intel·ligent, de tal forma que els camions sabien a cada moment a quina hora exacta han de cargar. O sigui, no fa falta que vinguin aquí abans perquè no podran entrar, perquè tenen l'entrada a una hora fixa d'un producte en concret. Agustí Payà, Project Manager d'ICL Iberia, va ser l'encarregat d'explicar que ICL està portant a terme la construcció de la nova rotonda d'accés a Súria, a l'entrada sud del poble. Està previst que les obres finalitzin el mes de desembre, amb l'objectiu de regular i d'ordenar el trànsit i la seguretat viària. Aquestes obres representen una inversió d'1,8 milions d'euros. He de dir primer que estic molt satisfet de poder aportar aquestes bones notícies, perquè de fet són projectes que porten en cartera uns anys i per diverses circumstàncies no s'han pogut executar anys enrere. Finalment, l'any 2021 ha estat l'any en què comencem aquest projecte d'urbanització. Comencem per la rotonda, que com bé deies, doncs, el que fa és regular l'accés sud a Súria, millorant, incrementant molt la seguretat d'aquell punt, perquè és un punt de creuament on hi ha un pont d'accés al municipi i la sortida de la planta ICL, i per tant aquella rotonda el que farà és millorar aquesta seguretat de forma substantiva.
i també alhora millorar l'impacte visual, és a dir, l'entrada de Súria en guanyarà molt i molt amb aquesta nova imatge, no? d'una rotonda que a més tindrà una integració paisatgística molt potent. Això continua també amb el que és el desenvolupament del projecte d'urbanització, amb l'execució de les fases 1 i 2, que és tota la millora del parc i creació del parc fluvial del Rierol del Tordell, que serà una mota fluvial que serà un nou espai verd que es destinarà a aquest municipi, i algunes millores estratègiques en alguns semàfors, com és el cas del Fusteret, on es donarà un accés segur a través d'un semàfor amb pulsadors a el que és la parada d'autobús. El projecte no acaba aquí, continuarem els anys 23 i 24 desenvolupant el que és el camí peatonal que connecta la rotonda amb el barri del Fusteret en dos trams, primer de rotonda a la antiga cinta de potassa del Pou 4 i d'aquesta cinta fins al barri del Fusteret. Per tant, són intervencions molt agradables de, com a enginyer i com a gerent d'obres de presentar a la comunitat, perquè de fet és la que recepcionarà i notarà aquest canvi en aquest accés de Súria. I no acaba aquí, perquè el 2025 continuarem en el que és la millora paisatgística de l'accés a la planta de Súria i amb la creació del nou aparcament de camions que d'una vegada per totes, diguéssim, gestionarà tot aquest trànsit ja en un lloc localitzat, deixant totalment lliure i tot aquest espai pel municipi. Lluís Rodríguez Serra, el legal director d'ICL Iberia, va parlar del nou avançament de planejament per l'ampliació de la mina i del nou col·lector previst per al 2025, que aconseguirà una fita històrica en la gestió de la sal, que ja mai més s'aboqui sal a la muntanya. Els veïns i veïnes de Súria van poder formular totes les preguntes que van voler. Es van interessar especialment per la nova rotonda, per la reducció de trànsit de camions al poble, el futur aparcament de camions o les ajudes a entitats del poble. Jo penso que és un tema extremadament positiu pel municipi, tant no només també per les institucions, que també ho valorem positivament això, sinó també per la gent que pot expressar els seus dubtes. L'alcalde de Súria valora molt positivament aquestes trobades que permeten que tots els suriencs i surienques estiguin informats de tot el que passa a la mina i de les accions que emprèn ICL Iberia i els canvis que suposa per al poble. Doncs s'obren les seves portes, ningú podrà dir que l'empresa en aquest sentit ha estat molt, molt, molt tancada, o en aquest sentit és molt, bueno, no s'obre el municipi. No? Amb trobades com aquesta, ICL aposta per tenir un canal de comunicació directe amb els suriencs i surienques. L'empresa valora molt el que pensen els veïns del poble, del que fa i com ho fan. Per això s'han posat en marxa iniciatives com aquesta i el butlletí de la mina, que va sortir per primera vegada al març, entre d'altres.